La Diputació de Lleida va donar dijous el tret de sortida al cicle 1714-2014, passat, present i futur de Catalunya, que organitza la institució a través de l'Institut d'Estudis Ilerdencs en el marc de la commemoració del tricentenari. Una taula redona amb la participació del director del Born Centre Cultural, Quim Torra, del catedràtic d'Història Contemporània de la UdL, Manel Lladonosa, i del director de l'IAI, Josep Maria Soler i Sabater, va obrir el programa d'actes que la Diputació durà a terme aquest any. En la presentació de l'acte, el president de la Diputació de Lleida, Joan Renyer, va remarcar la importància de mirar al passat per poder caminar cap al futur, davant les oportunitats que s'obren amb el procés sobiranista. Mirem al passat, anirem veient i recordant el passat sense perdre mai de vista i sense fer-ho amb una altra voluntat que la d'encarar bé el futur, perquè tenim un procés al davant que mereix, i justament amb allò de les dates i dels aniversaris, 300 anys després mereix que el sapiguem encarar, i molt bé, i crec que la ciutadania d'aquest país ho farà bé. Manel Lladonosa va centrar la seva intervenció en fer un repàs històric del setge de Lleida del 1707, tot destacant el fet que 30.000 soldats es van enfrontar a uns 2.500 resistents. També va afirmar que les conseqüències demogràfiques del setge van ser devastadores per la capital del Segrià. Per la seva part, el director del Born Centre Cultural, Quim Torra, va defensar el paper benèvol que, segons ell, ha de tenir aquest equipament amb el conjunt del país i va intentar buscar paral·lelismes entre fa 300 anys i el moment actual que viu Catalunya. Penso que 1714 s'entén com el procés de destrucció d'una sobirania i probablement 2014 s'ha d'entendre justament el contrari, no? Com el procés de construcció o recuperació d'aquella plena sobirania perduda. És a dir, penso que els catalans de 1714 lluitaven per una personalitat, simplement per... eren conscients que la seva personalitat de catalans estava amenaçada, i això els porta a aquesta cèrrima voluntat dels catalans de ser, doncs, fins a les darreres conseqüències. A més d'aquesta taula redona, amb motiu del tricentenari, la Diputació de Lleida ha programat per enguany una quarantena de conferències arreu del territori. La presentació del llibre Eines d'Estat, que recull les ponències del cicle que va organitzar la Diputació amb el mateix nom, així com un acte central que es farà el 15 de març al Born Centre Cultural de Barcelona, on es mostrarà què va suposar el setge de Lleida del 1707 mitjançant una recreació.